Ja ho veuen, l'he trencat. A tothom li pot passar. Permeti'm, no s'ha trencat, l'he trencat. Veu la diferència? L'he trencat per pura dolenteria. En general sempre ho diu que sóc dolent, molt dolent. I la Nati també. Bé, bé, no costarà pas gaire trobar-ne un altre. Sóc dolent. Bé, tampoc cal exagerar. Vostè és molt magnànim, senyor Argemí. Molt. Bé, ha estat un acte desconsiderat, però la veritat és que no esperava una cosa així dels amics del meu fill. Jo sempre deia que no podia ser un trampós de cap de les maneres. Jo, en canvi, sempre havia pensat que eres un porc merdós. I tant que sí. Suposo que això significa que ara sí. S'ha acabat la meva temporada de mala llet. Senyors. Potser ho van fer uns agents estrangers. I per què diuen que es va suïcidar? No ho sé. Els diaris en parlen molt poc. No volen que la gent s'interessi per aquests assumptes. En tots els casos de suïcidi fan el mateix. I tiren terra a sobre per tal d'evitar qualsevol mena de publicitat. Què? Volies dir alguna cosa? No, no, res. Res que tingui importància. Ningú no pretén dir coses importants. Si fos com tu dius, o sigui, que no volen que la gent s'ocupi d'aquest assumpte, estic segur que trobarien una manera millor. Quina? No ho sé, un atac de cor, per exemple. Era un home vell, ja. Com vell? 50 i tants anys. Però escolta, aquesta idea no està malament. Potser series un bon detectiu privat. Quin temps, l'hivern. No voldria que vingués mai. Jo tampoc. No hi ha com l'estiu.
Sobretot pels pobres. Ai, senyor. Com més vell em faig, més mal de caps em surten. Tot el dia et queixes. Per dos total que sou. Sí, dos. Encara no valen per un. Ves en Valeri, pobret. És tan vell, ja. També ho és en Joan. Sí, però vosaltres teniu la noia que està a punt de casar-se. L'en Gracieta prou feina té per ella. Abans sí que m'ajudava una mica. Però ara... no puc fiar-me en gens. No? No, veuràs. Com que s'acosta el dia del casori i la pobra no dona res a fer. Res. Ni una peça de roba blanca. Quina sort. Pots comptar. Què hi fas aquí? Res. Com res? Que no veus que no faig res? Que tampoc no puc seure. Es pot saber d'on vens? D'enlloc. Entres i surts sense donar explicacions. No sabem si vindràs o no a sopar. No sé mai on ets. Renta les mans abans de sopar. Imagina't 12 persones reunides discutint tot sense... Què? Eres amb la Nati, oi? I a tu què t'importa? Nen. Per què no serveixes abans els pèsols i la sopa? Li he dit que no em vull. Per què? Perquè no en tinc ganes. I aquesta és la manera de contestar la teva mare? Gràcies, Maria. Al llit. Ja tens 30 anys, estic segur que dors malament. Que ets imbècil. És intolerable, és que no tens respecte ni res. Fill, això no és el que t'hem ensenyat. No, vèncer. M'ho ha ensenyat a mentir i a fingir. Parleu de virtut. S'ompliu la boca parlant d'ordre i de dignitat. Parlant d'aquesta empresa col·lectiva. Col·lectiva! És que em fa un riure. El que realment us interessa és fer força milions a esquenes d'altres. Però què vols dir? No sé com us podeu mirar la cara sense escopir-vos. Surt d'aquí. Ara mateix. Per què no em dius ara que no hi ha mentida? Que de debò tot el que fas és digne i honest. No puc creure que estiguis en el teu estat normal, Guigo. Què has begut, fill? Ningú no pot estar en el seu estat normal quan el fan viure en un món com el que vosaltres heu inventat. Per què no em dius ara que no sé fer-ho?